En estos primers dies de l'aïllament hem escoltat testimonis de finques com 13 Rue del Percebe. Hem trobat un DJ que ha sigut capaç de crear un grup de WhatsApp per comunicar-se amb la finca pròpia i les pròximes. Sembla que tot el món està convoiat, però potser són els convoiants els que més ganes tenen de contar-nos la singularitat de la situació. La major part de les finques, de les comunitats de veïns, de la convivència entre murs, no és tan excepcional. I inclús hi ha qui esperava un poquet més d'ànims estos dies, com crec que ens conta ara Alicia, a qui saludem i demanem que es presente. Soc Alicia Reig, soc de València i estic en Malilla, perquè no em deixen tornar al meu cabanyal. Ho estava dient ara, vols dir que les finques que t'envolten són somnolentes, que estàs avorrida amb el veïnat, veritat? Així al meu carrer és que no n'hi ha un músic. Ahir va ser supertrist perquè jo havia preparat la meva cacerola i el meu plat de... És que no n'hi havia ningú i era com ostres, que supertriste, però és que portem uns dies que sí, eixen 4 o 5 a aplaudir i ja està, i ningú posa ni una cançoneta, ni res, o sigui, no n'hi ha una sensació de comunitat, de veres, i és molt trist també, perquè, jo, és que no coneixia el meu veïnat, però és que encara l'estic coneixent menys, que és el que li està passant a la gent, que, ai, doncs ara ja sé qui és el meu veí, no sé... No, així no passa, i això és molt trist. I damunt, el tio de la finca del front està tirant borratxos, en comptes d'anar a aplaudir, està tirant borratxos pel segon. I n'hi ha unes jardineres amb herbes sequetes que és que li va prendre foc. O sigui, és que no. Ja, la situació és absolutament incívica i insípida. O sigui, és que no n'hi ha més. Tot el contrari, avorrit, soso. És que ja és que ni fer bullici, vull dir, és que estic jo amb un Google Home, fixa l'altaveu que té, i se sent des de... Mon pare que paisa els gossos a les 8 i alguna cosa, me diu mon pare, se sent des del final del carrer. O sigui, és un Google Home que no té potència cap, s'escolta, és supertrist. No ho sé, i és fotut. I clar, ahí està el tema dels gossos. Ell s'ha demanat baixar els gossos. I és com, no, els gossos els baixo jo. I tu dius, che? I no podem tornar-nos los que són dos. És que, pues sí, i confinats, perquè ara l'altre dia vam fer un cafè, una videollamada a cafè des del terrat, i clar, ara tampoc se pot fer una videollamada des del terrat. I estic ahí que els amics estan per WhatsApp i per tal, però no els estem veient. I pues això, hem passat de falles, de concert, de mascletats, de tot el bullici a així pareix de veres un capítol de Walking Dead. Perquè tenies moltes ganes de falles, de concerts, de festivals? Pues plans de reconciliar-me amb les falles, perquè jo era molt antifallera i aquest any estava jo mateixa dient, ostres, va, anem a eixir, anem a no sé què. O sigui, jo era la que motivava per eixir de verbenes, de veure mascletat, de tot, pues anem al Centre Cultural del Carme, o sigui, tota l'activitat que teníem programada, cultural i festiva, tota pel terra. I he passat de no entrar a casa a no poder eixir. No trobaré jo aquest punt de reconciliació, perquè si n'hi ha més massificació turística i si n'hi ha més gent i més desbocada, que tu dius, doncs no trobaré jo aquest punt de reconciliació. I en juliol estic jo ja plantejant-me, perquè a més jo vaig al FIB, o sigui, jo soc una festivalera de pro, i clar, les falles són el mateix cap de setmana que el FIB. A veure, jo tinc un problema no, i és que jo isc en Setmana Santa al Cabanyal, a la Setmana Santa Marinera, i també l'han cancel·lat. Aleshores, els festivals, el warm-up, el Sansa, no els tocava, que això no m'ha afectat, però sí, tenia les Arts, tenia el Music Port, tenia el Low, tenia Sonorama, i pot ser que tot vaig per l'aire, no ho sé. Des que jo anava ningú, de moment. Que de moment està bé, però les Arts estarà a caure i la veritat és que és un impacte econòmic per al sector musical que està
estava llegint aquest matí a Cultura Plaza que està fotut l'assumpte. I com vos ho esteu fent a casa? Quin és el panorama de portes endins? A casa, de fet, estem preocupats perquè ma mare treballa de mestra a la prisió, a Picassent, i clar, té que tornar a anar a l'escola. I no sap com anar perquè fins ara la portava jo. Clar, si a sols pot anar una persona per cotxe. Ella no té carnet, aleshores la portava jo. I sí, n'hi ha un autobús, però fa una anada i una tornada i que se té que quedar a casa. Perquè si no, a les 6 del matí agarrar un autobús per estar a la porta de la presó a Picassent i tornar a les 4 de l'esprà, quan el seu horari és de 8:30. Clar, jo sí que podria tornar, però no puc anar. Vols dir que no anirà a treballar perquè no hi ha transport viable per a ella? No anirà. Jo crec que de moment no va anar i si no, pues, si li diuen alguna cosa, pues, intentarà agarrar una baixa o alguna cosa, perquè a més els presos són un grup de risc perquè estan confinats. Aleshores, no és problema de que ells estiguen confinats i ho porten, és problema del funcionari o el mestre o qualsevol cosa que entra i ho pot portar. És que és una situació fotuda. No sé com estarà. A més, que si les dones treball no el van a fer si no els tutoritzes. O sigui que... El confinament també deixa fora de joc treballadores per motius del transport. Una situació estranya per a qui va a la mateixa faena no anys, sinó dècades. Ara bé, un passet més dins del confinament total, del qual cada dia semblem més mentalitzats. Masticando roca y roca de cobalto. Loco por ti. Y el volcán de la montaña sangrando un rubí. Sangrando un rubí. Doble por mí. Con la sangre coagulada entre los labios, yo voy en ti. Yo voy en ti. Carretera fluorescente. Carretera fluorescente. Cròniques de l'aïllament. Testimonis en primera persona. Hi ha qui viu en una casa de 50 metres i hi ha qui viu en un xalet. El lloc on tot això ens ha agafat és clau per a la salut mental. L'ordre, la neteja, però també la sort que a molts els ha portat a quedar-se a casa d'un familiar, d'una parella, d'uns amics. En estos dies ja acumulem tot aquest tipus d'històries i la d'Amparo és una de les més agraïdes, sobretot perquè, segons ens conta ella, les seues cròniques de l'aïllament són amb vistes a la mar. Pues soy Amparo Ferrando, soy periodista, ahora mismo trabajo en la Universidad de Valencia, en el departamento de publicaciones, en la editorial, y soy de Valencia, pero hace 5 o 6 años me vine a vivir a Puzol, a la playa. Vivo en la playa, en un apartamento en primera línea y con vistas al mar. Aquí se vive bien, es tranquilo, estás cerca de Valencia y en este contexto, pues bueno, a ver, en general siempre se vive bien aquí y ahora, pues bueno, consciente del privilegio total, porque bueno, vivir encerrado en casa y tener la compañía del mar, del horizonte, del cielo, pues es estupendo, te da un respiro, aunque bueno, las circunstancias para todos son jodidas, para que vamos a andarnos con finezas, pero bueno, les vistes acompanyen. Amparo, tot i així, tot i els privilegis que gaudixes, has d'eixir de casa. No sé si l'ambient allà fora també t'inspira. A partir de ahora, desde luego, me voy a plantear salir
ya menos aún, porque te contagias del ambiente un poco así, bueno, sí, un poco no, muy extraño, y te resulta bastante deprimente. Te contagias de, no sé, del miedo al acercamiento físico, también ver, pues bueno, las medidas de seguridad que se toman está bien, pero al final, pues bueno, no sé, el ambiente es muy triste. En casa, al final, yo creo que estamos todos preparados para pasarlo y pasarlo bien. En realidad, somos unos privilegiados en general, vamos, la gente que hablamos aquí, supongo. Tenemos las neveras llenas, estamos bien. Si no tienes ningún mayor cercano enfermo o ninguna persona que esté realmente mal, pues hay que pasar esto y ya está. Cuanto menos se salga mejor, porque el ambiente te deprime mucho, la verdad. Tú puedes estar animado, porque en realidad también con las nuevas tecnologías pues estamos todos conectados, la gente que vive sola pues estamos en contacto continuo, sientes el calor de la gente, pero cuando sales sí que te bañas en el clima y es un poco, se te bajan los ánimos, vamos, por fuerza. Así que mejor protegernos, estar en nuestras islas haciendo así comunidad a través del teléfono y sin hacer demasiado caso a las noticias o estar demasiado pendiente, porque si no, pues los ánimos y la ansiedad Cròniques de nos va a ir l'aïllament. increciendo y no vale la Testimonis pena. en primera Mejor persona. estar más protegidos. Com va tot això del teletreball? Quan hi començares tu? Bueno, en realidad el teletrabajo se va a poner en marcha a partir del lunes, porque esta semana teníamos vacaciones falleras que se transformaron en cuarentena preventiva, según pues, los mensajes que fueron surgiendo a partir del viernes, de la rectora y demás. Yo, de hecho, el mismo viernes ya no fui, porque en realidad la semana pasada estuve ya con un trancazo importante, con mucha tos. Y bueno, y al final la verdad es que como todo fue muy rápido, hace 2 semanas casi que nos reíamos de los chinos y veíamos que todo era exagerado, pero luego enseguida cada día la sensación de miedo fue creciendo y yo el mismo viernes ese me pedí el día libre porque dije, bueno, con esta tos no voy a trabajar, ya es mucho mal rollo, y entonces desde el viernes pasado estoy en cuarentena, o sea, estoy encerrada en casa, saliendo para lo muy mínimo. Has dit que tossies. Aprofitem per a conèixer amb el teu testimoni el procediment, perquè suposo que et posares en contacte amb el telèfon 900 300 555, 900 300 555, i no sé què et digueren. Com has evolucionat? Llegué a llamar al teléfono en cuestión, pero como no había estado en una zona de riesgo ni en contacto con nadie directo, no, tampoco he tenido fiebre en ningún momento, se quedó en tos, pues bueno, fue simplemente pues prevención mía y decir, bueno, mejor no me junto, aunque es cierto que leyendo cómo va el COVID, pues bueno, a lo mejor todos los días anteriores que me relacioné normalmente, pues quién sabe, pero bueno, era más una cuarentena preventiva mía. Y bueno, y como se juntó con el estado de alarma, pues ya así estamos desde hace una semana. Desde hace 3 días ya dejé de toser. Fiebre en principio en ningún momento me llegó a subir. Estaba ahí vigilando. Y bueno, bien, la verdad es que bien. Si alguna cosa ens queda clara del que ens contes és que els que estem a casa estem vivint una mena de privilegi. La gente que podemos prescindir de salir, que somos también privilegiados en no poder salir, en no tener que salir porque nuestro trabajo nos lo permite. Tengo amigas que trabajan en el 112 que están sobrepasadas. La gente que trabaja en supermercados, transportistas, sanitarios, esta gente que realmente se la está jugando y que está en trabajos que es un rollo auténtico ahora mismo estar ahí, y que tiene todo el valor, pues dejar el espacio público para ellos y quitarnos de en medio todos. Porque desde luego, si tienes la suerte de no tener que salir, no salgas. No hace falta, no es preciso.